Els comerciants i veïns de la Verneda estan molt molestos per la quantitat de robatoris que estan patinant els darrers mesos. Aquests delictes han augmentat la sensació d'inseguretat entre la gent i demanen més presència policial al carrer. Hay una gran preocupación, hay una realidad que es incontestable, que nadie diga que aquí no se cometen delitos o que el delito se han cometido solamente para las fiestas de Navidad o Reyes, sino que el volumen de delitos cometidos desde octubre del año pasado hasta la fecha de hoy ha subido de forma escandalosa. Han pasado 4 meses y estem igual o pitjor. Llavors, sisplau, el que voldríem és que ens diguessin és que ara hem posat 4 cotxes més... Els cossos policials del districte van copsar aquesta inquietud en una assemblea amb més de 300 veïns. Asseguren, però, que la Verneda no és dels barris més conflictius del districte, però admeten que pot existir aquesta sensació d'inseguretat. Els responsables dels Mossos ja han sol·licitat als seus caps més agents al districte i afirmen que treballen per millorar la coordinació amb la Guàrdia Urbana. El que sigui, amb aquesta reunió hem pogut copsar és una sèrie de demandes per part de la ciutadania, tant a Guàrdia Urbana com a Mossos, del fet que volen més presència policial, no sentir-se més protegits o amb més presència física dels agents durant els torns de treball. L'Associació de Veïns vol una acció policial efectiva el més aviat possible i ja han demanat una reunió amb l'alcalde de Barcelona i la Conselleria d'Interior. I ara me la col·loquen al carrer Bolívia 30-32, doncs, evidentment, escolti'm, això molesta. Però en 20 minuts en irse, perquè tenia clientes i los echaron.